És el torn ara del regidor Joaquim Forn, president i cap de la llista de Junts per Catalunya. Gràcies. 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 Gràcies a tots. Moltes gràcies. I en primer lloc, les meves primeres paraules vull que siguin per l'alcaldessa, paraules de felicitació per la seva reelecció com a alcaldessa de la ciutat. Consellers, conselleres, delegada, síndic de Greuges, síndica de Barcelona, autoritats, no puc començar la meva intervenció sense tenir un record pels meus companys i companyes que són a l'exili. Pel president Carles Puigdemont, els consellers Comín, Serret, Puig i Ponsatí, a tots els exiliats i represaliats i d'una manera molt especial als amics Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, Oriol Junqueras, Raül Romeva, Carme Forcadell, Dolors Bassa, Jordi Turull i Josep Rull, amb els qui... Companys amb els qui des de fa molts mesos, com vostès saben, comparteixo presó. Dimecres, quan m'acomiadava, abans d'acomiadar-nos, tots ells em van desitjar molta sort i em van demanar que us traslladés el seu agraïment per la vostra solidaritat i suport. L'agraïment per transmetre'ns tanta força durant aquests llargs mesos. Gràcies per les vostres cartes i gràcies per l'estima que hem rebut de tots vosaltres. Sé que aquest vespre, des de les seves cel·les, seguiran les notícies d'aquest acte i comprovaran amb satisfacció que Barcelona i Catalunya no els obliden. Permeteu-me també que faci una breu referència personal. Avui és un dia molt especial per mi. El juliol de 2017 m'acomiadava del ple de l'Ajuntament després d'haver exercit com a regidor durant 17 anys. L'acte d'avui em permet retrobar-me amb la meva família, amb molts amics i amigues, companys amb qui he compartit projectes, companys d'altres formacions polítiques amb qui m'uneix l'estimació per Barcelona i la voluntat de fer una ciutat millor, treballadors i treballadores de l'Ajuntament que han fet de la gestió pública una veritable vocació de servei, representants d'entitats i tantes persones compromeses amb Barcelona i amb la seva gent. I estic content també perquè avui em puc acomiadar des de l'Saló de Cent, des de l'Ajuntament de Barcelona, d'una persona que sempre he estimat i que és més que un amic, no? En aquest cas va ser també el nostre alcalde durant 4 anys, que és en Xavier Trias, que avui deixa de ser, o fa uns dies va deixar de ser alcalde, però que també aprofito avui per saludar-lo i per fer-li una forta abraçada. Moltes gràcies, Xavier. Avui, gairebé 2 anys més tard d'aquell comiat, torno a entrar a l'Ajuntament. No ho faig com hagués volgut, en llibertat, com a qualsevol ciutadà, però sí que m'acompanya el sentiment i la satisfacció del deure fet, de l'acompliment dels compromisos polítics que vaig prendre amb la ciutadania. Malgrat l'alt preu que estic pagant, torno a l'Ajuntament ple de satisfacció i les conviccions fermes. El consistori acaba de votar una nova alcaldessa. Com deia, vagi per endavant la meva felicitació i tot el meu respecte institucional. Vostè accedeix al càrrec legítimament. Junts per Catalunya ha votat la candidatura encapçalada per Ernest Maragall per 2 motius. Ha estat la llista més votada pels ciutadans
i és una de les candidatures amb qui tenim més punts d'acord programàtic sobre el model de ciutat. Des del respecte que li he manifestat, sí que vull fer-li algunes consideracions. Crec que ha comès un gran error en no respectar la llista més votada. Tothom sap com ha aconseguit els 21 vots que necessita per esdevenir alcaldessa. Vostè és alcaldessa gràcies als vots d'un partit que ha situat com a primer objectiu evitar de totes que Barcelona tingui un alcalde independentista. I vostè s'ha prestat a facilitar-ho. Aquesta no és una decisió que es pren exclusivament entre els partits d'aquest consistori. Va més enllà. Vostè sap també com jo que respon a una operació política dirigida pels qui vostè anomena els poderosos. Vostè ha estat l'instrument útil d'aquests poderosos que tant li agrada criticar quan està en campanya electoral. Un dels motius que li he sentit dir per avalar la seva candidatura és que ajuda a desbaratar la política dels blocs. Permeti'm que ho dubti. Més aviat, avui tinc la sensació que aquesta política està més consolidada i fins i tot clarifica el paper del seu partit que sempre s'havia mogut entre l'ambigüitat i l'equidistància. Em dol també el menyspreu que continua manifestant cap al meu partit. Les nostres discrepàncies polítiques sobre el model de ciutat existeixen i són respectables i formen part del joc democràtic. El que no és de rebut és que fins i tot es complagui a dir que no s'haurà de parlar amb nosaltres. Aquesta no és l'actitud responsable d'una alcaldessa que ha de governar per tots, que ha de governar una ciutat plural. En aquest darrer mandat hem tornat a donar proves de la nostra voluntat de buscar consensos i gràcies a les nostres aportacions el govern ha pogut aprovar, entre altres, el pla d'habitatge, el pla de barris o el contracte de la neteja. Tampoc en el futur mandat renunciem a seguir desenvolupant una actitud de responsabilitat malgrat la poca disposició demostrada pel govern. He donat moltes voltes sobre el missatge que volia adreçar en aquest plenari de Constitució de l'Ajuntament. Malgrat la crítica que acabo de fer, vull que el meu darrer missatge sigui en positiu. És un missatge per a tots. És un missatge també adreçat al meu grup polític. Només podrem afrontar els reptes que tenim com a ciutat i com a país si som capaços de superar determinades actituds negatives, determinades actituds o barreres mentals i partidistes que ens impedeixen arribar a grans acords. L'Elsa Artadi, que és la qui ha portat durant aquestes setmanes el pes de la campanya, explicava i ha posat sobre la taula alguns dels reptes que en considerem prioritaris per Barcelona. La creació d'un parc d'habitatge públic de lloguer, la recuperació de la convivència a l'espai públic, el foment de la iniciativa empresarial i l'activitat econòmica, les polítiques de mobilitat i mediambientals, les infraestructures, l'igualtat home-dona, una Barcelona verda i generadora de salut que lluita contra el canvi climàtic. En podria citar moltes més i segur, estic segur, que almenys en la diagnosi del problema podríem trobar molts punts en comú. Tots aquests reptes no tindran solució satisfactòria si no som capaços de teixir grans acords ciutadans entre totes les forces polítiques representades. Podria, sens dubte, des de la meva situació personal, pensar que estic legitimat a apel·lar a un altre comportament, a una altra manera d'actuar, a una actitud de confrontació. No ho faré. I no ho faré perquè estic convençut que l'única manera que ens permetrà avançar com a ciutat i com a societat és a través del diàleg i la recerca i la cerca de consensos. Dimecres passat, els meus companys i jo acabàvem el judici al Tribunal Suprem. A les nostres al·legacions finals, tots coincidíem a reclamar tornar a la política, abandonar el terreny de la confrontació i recuperar el diàleg i el consens polític. Ningú d'aquesta casa no podrà negar que no només he cregut en el diàleg, sinó que al llarg de la meva trajectòria política sempre l'he practicat. Ara, alcaldessa, vostè i el seu govern tenen la màxima responsabilitat de fer-ho efectiu sense excloure ningú. Quan acabi aquest acte, tornaré a la presó de Soto del Real. No podré ser a la visita institucional de la corporació al president de la Generalitat, ja que el jutge no m'autoritza. He pogut saludar el president fa una estona. No sé quan podré tornar a casa, però el que sí els hi garanteixo és que, sigui on sigui, continuaré treballant per la llibertat, per la justícia, per Barcelona i per Catalunya. Moltes gràcies.
Gràcies, regidor.